és una tradició que ja fa molts anys que va des de principi de festes i la gent té molta participació, participen igual a nivell d'entitats com a nivell particular i és una festa que agrada perquè hi ha molt d'ambient i la veritat és una bona festa i bonica al mateix temps. Unes 7 carrosses suposo que deuen participar més o menys, entre 7 i 8 carrosses hi haurà. És el punt final de festes, després ens vindran les habaneres on fem el cremat i finalment ja acabarem amb els focs artificials, però sí, ara ja ens estem preparant per a final de festes. Sí, és des del final de l'Avinguda Catalunya fins a davant la Iglesia, carrer Major, allí ja és el final de les carrosses. Després ja tothom ja plega i ja es prepara per anar al cremadet, les habaneres i els focs artificials per acabar les festes. Ganes de, en part, acabar, perquè estem cansats, i en part no, perquè ens ho passem molt bé, però és el que toca, són 10 dies de festes a l'any, els disfrutem al màxim i ara esperar l'any que ve. Esperem que vagi igual o millor que aquest any.